És força habitual que els alumnes de secundària, en un moment o altre del seu currículum, se'ls plantegi un treball escolar que porti associat la realització d'una enquesta. Fins i tot és possible que els professors, davant d'un tema rellevant de la dinàmica del seu centre, vulguin conèixer l'opinió dels alumnes o dels seus pares a partir d'una enquesta. Tot i que els requeriments metodològics que comporta la realització d'enquestes en situacions com aquestes són molt menors als que s'exigeixen, per exemple, a una enquesta impulsada per l'Institut d'Estadística de Catalunya, creiem que és convenient que els professors de secundària tinguin uns coneixements bàsics sobre la metodologia d'enquestes. Aquesta unitat pretén precisament això, donar aquests coneixements bàsics sense cap pretensió d'exhaustivitat que orientin el professor en l'elaboració d'una enquesta. Una enquesta és una més de les estratègies o procediments que l'investigador disposa per recollir la informació que necessita. Ens limitarem a les enquestes que van acompanyades d'un qüestionari de preguntes, deixant de banda les que tenen un format molt menys estructurat i que pressuposen un diàleg no pautat entre l'entrevistador i l'entrevistat. El fet d'acompanyar l'enquesta amb un qüestionari permet formular les mateixes preguntes i de la mateixa forma a totes les persones enquestades. Aquestes formen part d'una població diana o objectiu. Si l'enquesta es passa a totes les persones de la població, estarem davant d'un cens. I si no és així, caldrà seleccionar adequadament una mostra representativa tal com vàrem explicar en la unitat anterior. Independentment de la modalitat d'enquesta que s'utilitzi, és indispensable que la persona que es vol enquestar estigui perfectament informada per endavant sobre l'objectiu que persegueix l'enquesta i sobre l'organisme o institució que hi dona suport. Encara que no hi hagi cap tipus d'implicació econòmica, política o de qualsevol ordre. També és important que la persona sàpiga per què i com ha estat seleccionada ella, precisament ella, per respondre a l'enquesta. I, evidentment, cal garantir-li de forma fefaent el seu anonimat i la confidencialitat de les seves respostes. El fet que ningú pugui ser obligat a respondre a una enquesta fa que els seus responsables hagin de justificar al màxim davant del possible enquestat la necessitat de l'enquesta i la importància de la seva participació. Un dels principals problemes de les enquestes és precisament la taxa de no respostes, ja que massa sovint el perfil de les persones que sí han respost l'enquesta és significativament diferent al de les persones que s'hi han negat per qualsevol motiu. Si això passa, els resultats que en resultin de les enquestes poden no ser representatius de la població objectiu. Hi ha moltes possibles modalitats d'enquestes. Presentem només les més habituals. En l'entrevista personal, l'entrevistador formula personalment les preguntes a l'entrevistat, seguint l'ordre en què apareixen en el qüestionari i va prenent nota de les seves respostes. L'entrevista personal facilita la interacció entre l'entrevistat i l'entrevistador, el qual, si és el cas, pot aclarir dubtes d'interpretació i d'aquesta manera disminuir el nombre de preguntes sense resposta. També assegura que les respostes de l'entrevistat no estiguin influïdes per terceres persones. Per contra, comporten un cost elevat, tant de temps com econòmic. Si l'enquesta, a més, aborda temes molt personals, la presència física de l'entrevistador pot inhibir i també esbiaixar les respostes de la persona entrevistada. És important que els entrevistadors estiguin especialment preparats per no influir en les respostes dels entrevistats. A diferència de l'entrevista personal, en l'entrevista telefònica no hi ha presència física de l'entrevistador davant de l'entrevistat. És aleshores important que la persona entrevistada hagi estat prèviament advertida, ja sigui per carta o per qualsevol altre mitjà, sobre l'enquesta que se li farà posteriorment per telèfon. En comparació amb l'entrevista personal, la telefònica és d'execució molt més ràpida i més econòmica. Alhora, permet abastar poblacions més grans i d'accés més difícil. La no presència física de l'entrevistador pot, a més, ajudar a incrementar l'espontaneïtat de les respostes de la persona entrevistada. Ara bé, amb l'entrevista telefònica s'estan excloent de la mostra les persones de la població diana que no tinguin telèfon o bé no figurin en les llistes d'usuaris de telèfon, amb la possible introducció d'un biaix que es coneix com biaix de selecció.
Per altra banda, les entrevistes telefòniques no se solen utilitzar per abordar temàtiques que afecten temes de tipus molt personal que poden envair la intimitat de les persones. Tant les entrevistes personals com les telefòniques requereixen que els entrevistadors tinguin una preparació específica prèvia per tal d'evitar al màxim el rebuig a respondre per part de les persones enquestades i també per assegurar la imparcialitat dels entrevistadors davant dels dubtes que puguin tenir l'entrevistat en les seves respostes. En les enquestes postals, els qüestionaris s'envien a les persones seleccionades, bé sigui per correu postal o per correu electrònic. És indispensable que vagi acompanyat d'una carta personalitzada on s'expliquin els objectius de l'enquesta i de més aspectes esmentats al principi d'aquesta unitat. El cost econòmic és relativament baix. Igual com passa amb les enquestes telefòniques, permet abastar poblacions grans i de difícil accés. La garantia d'anonimat pot fins i tot facilitar la major sinceritat en les respostes dels enquestats. Ara bé, la no presència física o telefònica de l'entrevistador comporta, però, una alta taxa de no respostes en aquesta modalitat d'enquestes, amb el clar perill, aleshores, d'introduir biaixos en els resultats finals. Per això, cal posar a l'abast de les persones enquestades les condicions òptimes que facilitin la seva resposta. També cal fer recordatoris periòdics en cas de no resposta. Tot plegat fa que s'alenteixi el procés de recollida de la informació i, per altra banda, no es pot tenir mai la certesa que la persona a la qual s'ha enviat l'enquesta sigui la que realment la respon, o, en cas que ho sigui, que les seves respostes expressades en l'enquesta no estiguin influïdes per terceres persones, com ara familiars o amics. A més, si l'enquesta s'envia per internet i no per via postal, es pot estar introduint un fort biaix de selecció semblant al de les entrevistes per telèfon. Una altra modalitat d'enquesta totalment diferent a les anteriors i molt més complicada de realitzar és la que se'n coneix com enquesta panel. Una sèrie de persones o també unitats familiars són convidades a participar voluntàriament durant un cert període de temps en un estudi al voltant d'un cert tema d'interès. Mentre dura l'estudi, aquestes persones són entrevistades repetidament i periòdicament sobre el tema en qüestió. Es tracta d'estudis longitudinals, ja que l'investigador observa l'evolució de les opinions dels enquestats en el decurs del temps. Hi ha diferents modalitats d'enquestes de panel que s'apliquen en àmbits molt diversos, relacionats ja sigui amb estudis de mercat o amb nivells d'audiència de les ràdios i les televisions. En qualsevol cas, entre els seus avantatges destaca l'objectivitat de la informació recollida pel reiterat seguiment que es fa dels participants. Si aquesta informació és o no extrapolable a la població diana, dependrà de la representativitat de la mostra escollida. I entre els seus inconvenients hi trobem l'elevat cost i la complexitat de l'execució d'aquesta modalitat d'enquestes. Un altre inconvenient és la deserció d'alguns participants mentre dura l'enquesta panel. Precisament per tal d'evitar-ho, aquests solen rebre petits incentius o premis per part dels responsables de l'enquesta. A l'hora de dissenyar una enquesta és indispensable clarificar d'entrada quins són els objectius a assolir. Els objectius han de ser factibles i limitats en el seu nombre. Els objectius ens indicaran la informació que cal recollir, la qual s'haurà de concretar en unes determinades variables. Els objectius fan referència a una població diana que haurem de delimitar perfectament. Si no es tracta d'un cens, caldrà definir el disseny mostral a aplicar per tal d'obtenir una mostra representativa de la població diana. A més de decidir-ne la mida, s'haurà d'especificar el mètode de mostreig a seguir, d'acord amb el que es va explicar en la unitat anterior. A continuació, s'haurà de decidir la modalitat d'enquesta que s'aplicarà, ja sigui personal, telefònica, per correu, etc. La decisió dependrà sobretot dels mitjans materials disponibles i de la urgència per obtenir la informació, però també de la tipologia de la informació que es vol recollir. Una de les fases més crítiques i rellevants de tot el procés és la redacció del qüestionari que hauran de respondre les persones seleccionades. Posteriorment donarem unes pautes generals per a la seva elaboració.
El treball de camp consisteix en la realització de les entrevistes, en cas d'entrevistes personals, o en la tramesa dels qüestionaris, ja sigui per correu postal o electrònic. Les respostes als qüestionaris caldran registrar-les adequadament en una base de dades o en un full de càlcul, el qual s'haurà dissenyat amb antelació en correspondència amb les preguntes del qüestionari. Tot seguit, es procedirà a l'anàlisi estadística de les dades de les enquestes enregistrades en la base de dades. La complexitat de l'anàlisi dependrà dels objectius marcats al principi. Pot ser relativament senzill si es tracta només d'una anàlisi descriptiva de certes característiques d'una població. Però si els objectius plantegen la cerca de possibles relacions entre variables, l'anàlisi estadística pot resultar bastant més llarga i complexa i ben segur que requerirà l'aplicació de procediments propis de la inferència estadística. Finalment, s'elaborarà l'informe final que recollirà tot el procés seguit des de les fases inicials de disseny de l'enquesta fins als resultats obtinguts. És possible que esteu assabentats que el Futbol Club Barcelona va instaurar ja fa temps la prohibició de fumar en el seu estadi, el Camp Nou, durant els partits de futbol. No sé què n'opineu. Però bueno, per un moment fem córrer la imaginació i suposem per un moment que, arrel d'aquesta iniciativa, la Federació Catalana de Futbol s'està plantejant estendre la prohibició de fumar a tots els camps de futbol de Catalunya, de primera i segona divisió. Fent córrer també la imaginació, imaginem que, sabent d'estadística, ha demanat als clubs implicats que en facin una enquesta sobre el tema entre els seus socis. Imaginem-vos que hi ha un històric club de futbol, el Club de Futbol Egara, i que el qual, davant la petició que li formula la federació, decideix tirar endavant una enquesta entre els seus socis sobre el tema de la prohibició de fumar als estadis. Aquest podria ser l'hipotètic marc de l'enquesta que volen dur a terme. Tal com hem comentat, l'objectiu principal de l'enquesta és conèixer l'opinió dels socis del Futbol Club Egara sobre la iniciativa que prepara la Federació Catalana de Futbol de no deixar fumar els aficionats en els estadis de futbol. Els responsables del club decideixen aprofitar l'enquesta per conèixer també els hàbits de fumar dels seus socis. Aquest seria, doncs, un objectiu secundari de l'enquesta. Es limita la població objectiu als socis del Futbol Club Egara nascuts abans de l'any 2000 i, per tant, majors de 15 anys. Seguint les indicacions d'un professional de l'estadística, es passarà l'enquesta a una mostra de 1.200 socis triats aleatòriament d'entre els 14.430 socis majors de 15 anys que té el Futbol Club Egara. D'aquesta manera, els hi han assegurat que els resultats percentuals tindran una precisió aproximada de més o menys el 3%. Per triar la mostra, es prepararà una llista numerada de l'1 al 14.430 d'aquests socis, ordenats alfabèticament pels seus cognoms. Com la divisió entera de 14.430 per 1.200 és igual a 12, amb un residu de 30, es triarà a l'atzar un número de l'1 al 30, el qual indicarà la posició del primer soci que formarà part de la mostra. Tot seguit, s'aniran sumant múltiples de 12 a aquesta primera posició i així s'obtindran en la llista les posicions de la resta de socis que han de formar part de la mostra. Si per qualsevol circumstància imprevisible un soci de la mostra no fos accessible, es decideix que es triarà el soci situat en la posició immediatament següent en la llista ordenada. Les enquestes s'enviaran per correu postal ordinari. Cada enquesta s'acompanyarà d'un sobre franquejat amb l'adreça del club per tal de facilitar l'enviament de la resposta per part del soci. La tramesa de les enquestes es realitzarà en el decurs de la segona quinzena del mes de novembre, fixant el 31 de desembre com a data límit per rebre les respostes. El 15 de desembre s'enviarà als 1.200 socis de la mostra una carta recordant que envien l'enquesta abans del 31 de desembre. Deixem el tema de la prohibició de fumar en els estadis i centrem-nos en les preguntes. És important que estiguin redactades de forma clara, fent servir un llenguatge senzill que pugui ser entès fàcilment per les persones que han de respondre a l'enquesta. Alhora, els enunciats han de ser breus, sense detriment de la precisió que és necessària per tal que la persona entrevistada tingui molt clar què se li està preguntant exactament.
I també s'ha d'evitar que les preguntes facin referència a passats molt llunyans en el temps, per tal d'evitar imprecisions en les respostes. Així, per exemple, continuant amb l'enquesta sobre la prohibició de fumar en els estadis de futbol, un enunciat com ara «Quants cigarrets acostuma a fumar en el decurs d'un partit?» és un enunciat poc precís. Així, en el supòsit que la persona sigui fumadora, probablement hi ha partits en què fuma molt més que en d'altres. Aleshores, quina quantitat ha de contestar? Per altra banda, l'enunciat fa referència a cigarrets. Cal comptabilitzar els cigarrets que es fa un mateix en picadura? O els puros? O els purets? O els cigarrets electrònics? Doncs bé, potser seria preferible un enunciat com ara aquest o similar. En el decurs del darrer partit de futbol, quants puros, cigarrets, inclosos els fets en picadura o similars, va fumar? L'enunciat d'una pregunta ha de ser neutre, és a dir, no pot predisposar l'entrevistat cap a una determinada resposta. Així, per exemple, la pregunta «Creu que s'ha de prohibir fumar en els estadis de futbol amb la davallada d'espectadors que això suposaria?» Aquesta pregunta està predisposant la persona encastada a expressar-se en contra de la prohibició pel fet que l'enunciat inclou una valoració totalment subjectiva d'una hipotètica davallada d'espectadors, amb la corresponent repercussió econòmica pels clubs, sense fer, en canvi, cap valoració dels avantatges de salut que la mesura suposaria. Per això, un enunciat alternatiu molt més neutre podria ser, per exemple, «Està d'acord que es prohibeixi fumar en els estadis de futbol?» S'ha de procurar també que els redactats estiguin formulats en positiu, per tal d'evitar confusions en les respostes. Així, la pregunta «No opina que no deixant fumar en els estadis de futbol els clubs tindran una forta davallada de taquilla?» Té un redactat enrevessat pel fet d'incloure dos nos en l'enunciat, la qual cosa pot confondre la persona encastada. L'enunciat quedaria molt més clar si es redactés, per exemple, de forma molt més directa «Creu que la prohibició de fumar en els estadis de futbol provocarà als clubs una forta davallada de taquilla?» Pel que fa a la tipologia de les preguntes, podem fer-nos dos grans grups, les obertes i les tancades. En una pregunta oberta no es fixen anticipadament les possibles respostes que pot donar la persona que contesta la pregunta. Així, per exemple, si en relació a l'enquesta sobre la prohibició de fumar en els estadis demanem a l'encastat, de forma breu, màxim 3 línies, ens expliqui què opina del fet que es prohibeixi fumar en els estadis de futbol, amb aquesta pregunta estarem formulant una pregunta de tipus obert. Es permet, doncs, que l'entrevistat expressi i matisi la seva opinió sobre el tema que se li pregunta. Sovint, les preguntes obertes s'utilitzen quan es té un desconeixement molt gran del què opina la gent sobre un determinat tema i, per tant, a priori, resulta molt difícil anticipar les possibles respostes. El fet que una pregunta es formuli en modalitat oberta obliga a posteriori, un cop fet tot el treball de camp, a recopilar les diferents respostes que s'han donat a la pregunta en qüestió per tal d'agrupar aquestes respostes en paquets de respostes semblants i codificar-les. Això, per descomptat, suposa un cost de temps addicional. Per altra banda, suposa per a l'encastat un esforç suplementari pel fet que no s'ha de limitar a triar una opció de respostes, sinó que, a més, ha d'expressar la seva opinió a través d'una frase. Per contra, les preguntes tancades o estructurades demanen a l'encastat que es limiti a seleccionar una de les possibles opcions de resposta que se li ofereixen. En alguns casos se li permet que triï més d'una opció. Així, la pregunta «Està d'acord que es prohibeixi fumar en els estadis de futbol?» amb dues opcions de resposta sí o no, seria un exemple clar de pregunta tancada. És clar que d'aquesta manera es facilita la resposta i alhora permet la codificació prèvia de les possibles alternatives, facilitant d'aquesta manera el tractament estadístic posterior dels resultats. A més, el fet que totes les persones encastades han hagut de triar entre les mateixes opcions permet comparar més fàcilment les respostes. Per contra, les preguntes tancades no permeten que l'encastat matisi la seva resposta. Això obliga a escollir també molt bé les categories o possibles respostes alternatives, de manera que constitueixin
realment una llista exhaustiva d'opcions, incloent-hi opcions com altres o no sap, no contesta, quan això sigui necessari. No és aconsellable que el nombre de categories sigui excessiu. Es suggereix moltes vegades un màxim de 6, tot i que, si fos el cas, sempre es poden agrupar a posteriori durant la fase d'anàlisi dels resultats. A l'hora de definir i redactar una pregunta que forma part d'una enquesta, cal decidir la seva tipologia i l'escala que s'utilitza per recollir la resposta a la pregunta. Les preguntes d'escala nominal es corresponen amb les variables categòriques nominals que hem definit en estadística. És a dir, són variables no quantitatives les categories de les quals no tenen un ordre establert. Així, el sexe d'una persona en dues categories, home i dona, n'és un exemple clar. Les preguntes d'escala ordinal corresponen a les variables categòriques ordinals. Per tant, són variables no quantitatives que tenen les categories ordenades de forma natural. Així, per exemple, podem considerar ordinal l'escala de la pregunta «Té per costum fumar en els estadis de futbol?», sempre i quan demanem a la persona que contesta l'enquesta que seleccioni una de les 5 categories que van des de mai fins al sempre. D'entre les preguntes d'escala numèrica es consideren dues tipologies que són les d'escala d'interval i les d'escala de raó. No és del tot senzill veure les diferències entre dues tipologies d'escala. Per això ens ajudarem d'exemples. Imaginem-nos que per valorar el nivell d'acord amb la mesura de la prohibició de fumar en els estadis demanem als enquestats que escullin un valor numèric comprès entre l'1, totalment en contra, i el 5, totalment a favor. Si una persona contesta la pregunta amb un 2 i una altra amb un 4, no vol dir que el nivell d'acord amb la prohibició de la segona persona sigui el doble que el de la primera. Només podem constatar que els seus nivells d'acord difereixen en 2 punts, 4 menys 2, la mateixa que tindrien, per exemple, dues persones que haguessin contestat 3 i 5 a aquesta pregunta. Suposem ara que demanem a una persona que ens digui quants cigarrets va fumar en el decurs del darrer partit de futbol i que les possibles respostes les codifiquem en 5 possibles categories, que van consecutivament des del 0, quan no ha fumat, fins al 4, quan el nombre de cigarrets és 4 o més. En aquest cas, si una persona respon 1 i una altra 3, podem dir que aquesta segona persona ha fumat certament 2 cigarrets més que l'altra, 3 menys 1, però a més podem dir que ha fumat 3 vegades més que l'altra, 3 dividit per 1. El primer exemple correspon a una variable quantitativa, amb una escala d'interval, pel fet que només té sentit interpretar les diferències entre valors numèrics que adquireix la variable, mentre que el segon exemple correspon a una variable quantitativa amb una escala de raó, donat que no només són interpretables les diferències entre els valors numèrics, sinó també els seus quocients. Un cop redactades les preguntes, cal integrar-les en el qüestionari, que haurà de contestar la persona enquestada. Tant si la resposta es realitza a través d'entrevista personal, com si es fa per altres vies, telefònica, correu, etc., és important que el qüestionari estigui correctament estructurat. Cal encapçalar-lo amb una breu introducció dels objectius que es persegueixen amb l'enquesta, tot indicant l'organisme promotor i l'ús posterior que es farà de la informació que es reculli. Alhora, s'ha d'assegurar explícitament a la persona enquestada l'anonimat i la confidencialitat de les seves respostes. Si és el cas, s'explicaran els acrònims i termes equívocs que puguin aparèixer en el redactat de les preguntes. Cal explicar també en la introducció les parts de què es composa el qüestionari i la forma genèrica de contestar les preguntes, tot acabant, òbviament, amb l'agraïment de rigor. Així, per exemple, l'enquesta sobre la prohibició de fumar en els estadis de futbol podria obrir-se amb una introducció semblant a aquesta. És important agrupar les preguntes del qüestionari en blocs homogenis de manera que les preguntes d'un mateix bloc tratin del mateix tema. I també tenir cura que l'ordenació dels blocs i de les preguntes dins de cada bloc segueixi una lògica.
Hem d'evitar les preguntes reiteratives, és a dir, preguntes amb redactats diferents però que ben mirat pregunten gairebé el mateix. A banda de no aportar informació suplementària, les reiteracions provoquen cansament en els encastats. Cal també limitar al mínim indispensable el nombre total de preguntes del qüestionari, assegurant que es recull la informació indispensable per assolir els objectius de l'enquesta. En tot cas, cal defugir dels qüestionaris llargs que fatiguen els encastats, contribuint a incrementar el nombre de no respostes. Abans de procedir a la redacció definitiva del qüestionari, és important demanar a unes poques persones de la població diana que contestin el qüestionari. D'aquesta manera comprovarem si el redactat de les preguntes és intel·ligible i si les categories que recullen les possibles respostes de les preguntes obertes són o no suficients. Si fos el cas, s'introduiran els canvis necessaris per millorar la comprensió del qüestionari. Tot i que el nombre de consells per a l'elaboració d'un qüestionari seria interminable, acabarem assenyalant que és important que el redactat del qüestionari tingui en compte el processament posterior que es farà de les respostes. Per això s'aconsella codificar les diferents preguntes i també les diferents opcions de resposta de cada una de les preguntes. També interessa reservar un espai en el qüestionari que permeti entrar les dades de control, ja siguin el número de qüestionari, la data en què es va contestar, el codi de l'entrevistador, en cas d'entrevistes personals o per telèfon, etc. Aquest podria ser el redactat final de les preguntes del qüestionari del Futbol Club Egara i que aniria, òbviament, precedit de la introducció que hem vist abans. Les preguntes del primer bloc recullen unes poques dades generals de la persona que contesta l'enquesta: sexe, edat, antiguitat com a soci del Futbol Club Egara i freqüència d'assistència als partits. El segon bloc pregunta sobre l'hàbit de fumar de l'encastat a la vida ordinària i, en particular, durant els partits a l'estadi del Futbol Club Egara. I, finalment, el tercer bloc de preguntes fan referència directa a l'objectiu principal de l'enquesta, demanant una valoració quantitativa del nivell de conformitat amb la prohibició de fumar en els estadis i, a més, una anticipació de quina seria la postura que adoptaria la persona encastada en cas que la prohibició tiri endavant. A les caselles a la dreta de la capçalera del qüestionari s'escriurà el número de control que identifica cada qüestionari. Observis també com les preguntes estan codificades d'acord amb el bloc al qual pertanyen i també ho estan les possibles respostes de cadascuna d'elles. Tot això ha de facilitar la posterior entrada a la base de dades de les respostes als qüestionaris. Una vegada entrades totes les dades i depurats els possibles errors de transcripció, es procedirà a l'anàlisi estadística dels resultats, tot aplicant els procediments descrits en les primeres unitats d'aquest curs d'estadística. Tot el procés d'elaboració de l'enquesta, juntament amb els resultats més rellevants que en resultin, s'aplegaran en un informe final. És una bona pràctica, al final de tot el llarg procés al voltant d'una enquesta, fer una revisió dels possibles errors comesos i de les mancances observades per tal de millorar-ho en futures enquestes. Hem volgut acabar aquest curs 3è d'introducció a l'estadística i a l'anàlisi de dades parlant sobre les enquestes i de la seva metodologia, una de les moltes maneres que tenim de recollir la informació, és a dir, les dades. Unes dades que tot seguit haurem d'analitzar i descriure, utilitzant els diferents procediments estadístics que hem anat presentant en les unitats d'aquest curs. Volem suposar que, a hores d'ara, sou conscients que en acabar aquest curs 3è quedeu a les portes de la inferència estadística. Aquesta us permetria fer el salt de la mostra a la població, és a dir, a poder afirmar amb propietat i rigor coses sobre la població a partir del que observeu sobre la vostra mostra. Esperem haver contribuït a donar una visió renovada de l'estadística i haver despertat també en vosaltres la curiositat de continuar progressant en el coneixement d'aquesta disciplina, que, com altres disciplines científiques, no pretén altra cosa que ajudar a explicar la realitat que ens envolta a partir de les dades. A reveure!